Parlarem de l'artista Angelina Ros, que va néixer el 3 de desembre de 1917 en una família que estava molt enfocada en la música i en l'art. El pare d'Angelina Ros troba una feina a una fàbrica de rajoles d'Esplugues de Llobregat. És l'any 1902 i ell arriba a Esplugues a treballar a la fàbrica La Catalana, com a dissenyador, principal dissenyador de la fàbrica i també com a pintor ceràmic. Temps després, ell s'estableix a Barcelona perquè aconsegueix una plaça a l'Escola del Treball de la Diputació de Barcelona com a professor de ceràmica. I el que fa és portar-se tota la família de València cap a Barcelona. Allà, a l'Escola del Treball, és on l'Angelina comença a estudiar, amb el seu pare com a mestre. Però també ella va estudiar pintura amb Francesc Galí i escultura amb Jaume Duran. Com hem dit abans, tota la família de l'Angelina estava molt volcada en el que és l'art i la música. Per exemple, el seu germà Joan va arribar a ser director del Conservatori de València, on ell tenia la seva càtedra de violí. Dic això perquè també l'Angelina va estudiar música. Va fer 5 anys de violoncel a l'Escola de Pau Casals. Quan arriba l'any 1943, l'Angelina es va casar amb Ricardo Morales, amb el qual va tenir una filla, la Blanca, i posteriorment ells van tenir 2 netes i un net. Ells es traslladen a viure a Esplugues de Llobregat, on l'Angelina va desenvolupar bona part de la seva carrera fins al final de la seva vida. És molt important, quan parlem d'Angelina Ros, tenir en compte que la seva trajectòria artística es va desenvolupant en 2 vessants, les dues igual d'importants, com a artista i com a mestra. Angelina Ros va començar la seva carrera artística l'any 1950, que és quan ella considerava que comença la seva professió, perquè és el moment que van a començar les seves exposicions. És una dona que, com a artista, sempre estava buscant com innovar en la ceràmica. Sempre estava fent recerca de noves tècniques, de nous materials, feia molts viatges per veure peces diferents, per buscar idees, feia viatges d'estudis i al llarg de la seva vida fins i tot va guanyar beques. Per exemple, algunes de les més importants van ser la que va aconseguir l'any 1968 per anar a fer un viatge per Itàlia per estudiar la ceràmica de Majòlica. Posteriorment, ja l'any 1971, li van donar una beca de la Fundació March, que és una beca important destinada a que ella anés per diferents laboratoris investigant diferents processos de cocció de la ceràmica, sobretot del que seria la ceràmica industrial, les rajoles prensades, que són les que s'utilitzen en la indústria. També l'any 1977 ella va anar als Països Baixos a visitar totes les fàbriques ceràmiques de Delft, on es produeix encara. Avui dia és una ceràmica molt antiga que es caracteritza per tenir el fons blanc i decoracions figuratives en blau. Va fer molts més viatges, com deia abans, perquè era una dona que sempre estava intentant aprendre i créixer com a artista. De la mateixa manera, va exposar en un munt d'espais i de països. Normalment a Barcelona ensenyava la seva obra en la sala Heinz, en la sala de Grifé i Escoda i també en la Galeria Mitre. Exposava a Madrid, algunes vegades a la sala Abril i d'altres, i a la sala Braulio de València. Va fer exposicions individuals a totes aquestes sales, com deia, i també a diferents indrets com Mallorca, Alcoi, Saragossa, diferents ciutats. I a nivell internacional va fer moltes exposicions col·lectives, com per exemple a Nova York, a Buenos Aires, a Zagreb, a Budapest, París, Canes, Brussel·les, a un munt de ciutats diferents on ella va participar en fires de ceràmica i en biennals d'art.
Com a exposicions col·lectives també va participar en algunes edicions dels Salons de Maig de Barcelona i en unes quantes edicions del Saló Femení d'Art Actual. Aquest espai va ser impulsat per dues artistes de la seva generació, que eren Maria Assumpció Raventós i Glòria Morera. Elles van veure com a París es feien exposicions només d'obres produïdes per dones i van portar aquesta idea a Barcelona. Van crear el Saló Femení d'Art Actual per cridar l'atenció a la societat de la situació de desigualtat que les dones artistes vivien en aquell moment, en les galeries, en el mercat de l'art, en les sales d'exposició, i Angelina Alòs es va unir a elles exposant les seves peces ceràmiques. Va rebre nombrosos premis al llarg de la seva trajectòria i l'any 1959 va ser nomenada membre de l'Acadèmia Internacional de Ceràmica amb seu a Ginebra. Aquesta acadèmia feia congressos i l'Angelina sovint hi anava. Un molt important va ser el que es va celebrar el 1991 al Japó. Aquest viatge al Japó per ella va ser molt important com a artista, va rebre una gran influència de l'art japonès. L'altre vessant que dèiem era l'Angelina Alòs com a mestra. Ella comença a fer classes l'any 1936, justament al juliol del 36, a l'Escola del Treball de la Diputació de Barcelona i comença com a ajudant. De vegades substituïa puntualment el seu pare, que encara era mestre allà. Més tard, l'any 1945, ella fa un concurs i guanya la seva plaça com a professora de ceràmica de l'Escola de Treball de la Diputació de Barcelona. El que passa que, temps després, ella i el seu marit, per qüestions personals, decideixen traslladar-se a Esplugues. I el que fa l'Angelina és demanar una excedència a l'Escola del Treball i en Esplugues, mica en mica, va veient la possibilitat de muntar un taller escola en allà. També, per exemple, a partir de l'any 1954, va ser la directora quatre estius seguits de l'Escola de Ceràmica de Caen, a França. L'any 1963, ella decideix tornar com a professora a l'Escola del Treball. I allà va treballar durant 20 anys, fins al moment de la seva jubilació, l'any 1983. Tant a l'Escola del Treball de Barcelona com al seu taller escola d'Esplugues, Angelina Alòs va formar generacions i generacions de ceramistes a Catalunya. Va ser mestra d'una gran quantitat d'artistes catalans que després es van dedicar a la ceràmica o no, o altres especialitats. Podem citar alguns, com per exemple Pinyó Sunyer, Madola, l'Anna i la Guillermina Cosp, Juli Bono, i un llarg, etc. I a més també hi ha ceramistes catalanes, per exemple, que no van fer classes amb ella, però que tot i així la reconeixen com a la seva gran mestra. Lligat a aquesta feina de mestra, tenim també la feina d'Angelina Alòs com una gran divulgadora de l'art de la ceràmica. Ella feia conferències, xerrades, taules rodones, explicant història de la ceràmica, diferents tècniques, processos d'elaboració. A més, escrivia articles en diferents mitjans i col·laborava molt en una revista que encara es publica a Esplugues, que es diu Crònica de la vida d'Esplugues. Allà ella publicava articles sobre art, sobre ceràmica, però sobre art en general, i en la revista alhora es feien ressò de les exposicions de l'Angelina. Sempre parlaven d'on exposava ella, què estava exposant. La revista va seguir tota la carrera expositiva de la seva artista d'Esplugues, Angelina Alòs. La relació d'Esplugues amb l'Angelina és de molta estima. Esplugues va estimar molt a Angelina Alòs. El 1983 li van donar la medalla d'or de la ciutat i ella participava, com deia abans, molt activament de la vida cultural d'aquesta ciutat. El més important
no obstant això, és que ella va crear un premi l'any 1986, el Certamen de Ceràmica Vila d'Esplugues. Aquest premi, que encara continua, ara porta el seu nom, perquè després de la seva mort, l'any 1998, Esplugues li va donar el nom de l'artista Angelina Alòs a aquest premi, i avui dia és la Bienal de Ceràmica Angelina Alòs, un premi conegut internacionalment. Ara parlarem una mica de l'obra d'Angelina Alòs. Quan ella comença a fer ceràmiques, molt joveneta, com hem vist, fa unes peces tradicionals, atuells, fruiters, plats, gerros. Els feia en llosa o també en gres amb un tubatge o reflexes metàl·lics. Normalment eren peces molt llises o amb petites decoracions figuratives, algunes de caire geomètric o abstracte. Jo diria que és l'any 1960 quan Angelina Alòs comença ja el que serà el seu propi estil. És quan ella comença a aprofundir en el que volia fer, en quin era el seu llenguatge estètic, i a partir d'aquí és quan fa les seves importants aportacions al món de la ceràmica. Treballava molt el gres cuit gairebé sempre a 1.300 graus, de vegada una micona menys, 1.280, 1.290, però també va treballar la porcellana, que necessita temperatures molt més altes. Mica en mica, ella comença a abandonar el torn i les seves peces s'apropen cada cop més a l'escultura, ja que les modelava manualment. I una qüestió que a mi em sembla molt interessant és que comença a afegir teixits en la ceràmica, utilitzava elements tèxtils que barrejava i camuflava amb el gres. Això fa que també sigui un artista que no només apropi la ceràmica a l'escultura, sinó també la ceràmica a l'art tèxtil. Ella té un conjunt d'obres que són molt conegudes, que és el que anomenen les seves peces deformes. Són peces que aquí al Museu Abelló de Mollet tenim dues. El que feia era peces típiques de vaixella, una tetera, una cafetera, les feia, però totalment deformes. És a dir, trencava amb les formes tradicionals i feia peces que ella mateixa anomenava les peces deformes. Aquestes sí que també normalment són peces homogènies, llises, amb textures molt suaus i decoracions abstractes o geomètriques. Després té tot un seguit d'obres que estan dedicades al tema animal. La inspiració de la natura era molt important per a ella i va fer tot un seguit de peces com a taurons, mantes, meduses, animalons que en general eren molt rugoses, amb textures molt gruixudes, molt semblant al que feia quan treballava temes de figures animalístiques, fantasioses o figures mítiques, al·legòriques, com el cas de la seva sèrie dedicada als nibelungs. També té tota una sèrie de plaques que feia en gres cuit a 980 graus, dedicades a diferents temes, però el seu preferit eren els temes dels esports. Són plaques amb futbolistes, tennistes, llançadors de javelines, per exemple. I després d'aquestes plaques petites, és molt important també parlar del que són els seus plafons murals. Ella va fer decoracions murals tant per encàrrec d'institucions com per a residències privades. Parlarem d'algunes que va fer en espais públics. Per exemple, l'any 1973 va fer dues esplugues, una decoració al·legòrica al mur exterior de l'Hospital Infantil Sant Joan de Déu. També el mateix any va fer a la ciutat d'Esplugues, al jardí del Pont d'Esplugues, una placa
de molts colors que té la llegenda Esplugues, vila d'obertura i harmonia. És una placa que simbolitza tot aquest lligam sentimental que hi havia entre ella i aquesta ciutat del Baix Llobregat. També ella va donar a Esplugues una obra que encara està conservada in situ. És una obra de caire religiós que està a la capella del Sant Crist de l'església de Santa Maria Magdalena, on hi ha una talla d'un Crist crucificat i ella fa un fons de caire abstracte, geomètric. I després fa les figures de la Mare de Déu, de Sant Joan i del Sant Esperit. També té plafons murals a la seva terra d'origen, a València, com per exemple la residència d'ancians d'Onda, al poble on havia nascut el seu pare, que ella va fer un plafó decoratiu a la façana. I després també a la fàbrica Peronda de Castelló és un mural ja del 1992. Però les seves peces preferides eren els plats, sols, enllaçats o muntats en un pedestal. Els plats com el que tenim aquí, de la col·lecció del Museu Elló, és un plat que té 40 centímetres de diàmetre, està fet de gres policromat i aquests plats que semblen tenir contingut els va fer fonamentalment a la dècada dels anys 90. Són plats molt més artístics que els que feien els seus inicis. Aquestes són peces que no es poden utilitzar, ja que, com veieu, dintre hi ha formes orgàniques amb moltes textures. És com si el plat tingués un contingut. A més, aquí veieu que els colors majoritàriament són blaus, que era un color molt utilitzat per ella, encara que aquí està combinat en blanc i amb alguna micona d'un ocre i d'un verd. Com veieu, les decoracions són de caire orgànic, però també així com té certa reminiscència vegetal, i a la part posterior del plat està decorat amb figures geomètriques. El blau, com dèiem abans, és el color que predomina més. Angelina Alòs utilitzava el color també molt inspirada per la naturalesa i el blau, en concret, ella el connectava molt amb el mar. Per finalitzar, volia afegir algunes coses més. Per exemple, que ella l'any 1984 va tenir dues exposicions antològiques molt destacades. Una al Museu de la Ceràmica de Barcelona, amb més de 130 peces, i l'altra a la Diputació de Castelló. També, com feien d'altres artistes de la seva època, col·laborava amb altres col·legues. Per exemple, són importants les seves col·laboracions amb Joan Josep Tarrats. Per últim, vull dir que avui dia podeu veure obres d'Angelina Alòs en diferents museus de Catalunya, de l'Estat i d'Europa. Per exemple, té obres, com que estem veient aquí al Museu Abelló de Mollet, però també al Museu del Disseny de Barcelona, al Museu d'Art de Girona. També té obra al Museu del Taulell Manolo Safont de Castelló i al Museu Nacional de Ceràmica de València, al Museu Ariana de Ginebra, en Suïssa, per exemple. L'any 2019, l'Ajuntament de Barcelona va posar el nom d'Angelina Alòs a una plaça del barri de Sarrià. Per últim, vull dir que per a mi la importància que té Angelina Alòs, a banda de com a artista i com a mestra, és que va ser una dona pionera en el món de la ceràmica. A la seva època només hi havia senyors que es dedicaven a aquesta manifestació artística i ella va ser una dona entre homes. Ella va obrir camí a totes les grans ceramistes que hem tingut i que tenim avui dia a la història de la ceràmica catalana, com Amadola, Rosa Morós, Maria Bofill, Teresa Gimenez, Núria Pié, Marta Casas, Carme Coma, Elisenda Sala i moltes més, fins a arribar també a les joves que avui dia s'estan dedicant
aquesta tècnica i aquest art.